Jo sóc el Marc Caral i estic en el meu projecte, que és Horta Cal Caral. En aquest moment jo estic sol, treballo sol, sóc autònom, sóc pagès d'aquí, del poble de Sant Vicenç, nascut aquí i sempre he viscut aquí fins ara. Jo vaig sol·licitar a través de l'Ajuntament la subvenció, en aquest cas per la part d'agricultura, per poder fer el que és el certificat d'agricultura ecològica i també una altra de millores, en aquest cas, del terreny del sòl, en el qual vam fer una aplicació de matèria orgànica en forma de compost. Jo, amb aquesta subvenció, el que he fet és cobrir gastos una mica del que és la sol·licitud de la certificació ecològica i també cobrir els gastos d'una aplicació que vam fer de compost vegetal en tot el terreny per tal de millorar el sòl i la fertilització. En aquest cas, jo em vaig enterar de les subvencions en la presentació de l'any anterior i a partir d'aquí em vaig anar informant tant a través una mica de la part de promoció econòmica com també, en aquest cas, el CIAE, el Servei d'Atenció de l'Empresa, també em va ajudar bastant a poder veure com ho havia de demanar i quines subvencions hi havia disponibles en aquell moment. Bueno, el tràmit és bastant senzill, es pot fer totalment electrònic, pels que no, és a través del CIAE tenen l'ajuda per poder-lo realitzar i és d'una manera bastant senzilla i còmoda. En aquest cas, tant promoció econòmica i el CIAE, ja no només amb el tema de les subvencions, sinó en general, sempre que hi ha hagut algun dubte o algun problema, sempre han estat allà per intentar-lo resoldre o almenys ajudar-me a trobar la manera per resoldre'l. Jo recomano a tothom que pugui, que estigui dins de les bases per poder demanar aquestes subvencions, que ho faci, perquè realment és d'una forma bastant senzilla el poder-la sol·licitar. A més, és una resposta ràpida i tens tot el suport que et faci falta al departament del que sigui, en aquest cas, la subvenció.